Informació. L'oratge. I este és l'aspecte que presenta el cel del municipi d'Ondara durant les primeres hores d'avui dimarts 6 d'agost. Intervals de núvols que van sovintejant en punts de costa i també alguns que s'acosten al nostre municipi, encara que aniran desapareguent al llarg de les pròximes hores. En la imatge del satèl·lit Metrosat es pot apreciar com la nuvolositat és poc important, encara que hi ha restes de les tornades que ahir afectaren diversos punts de la part oriental de la península. La previsió per avui en conjunt ens porta a parlar d'un dia dominat per el sol, encara que tenim alguns núvols baixos aniran desapareguent en el transcurs de les pròximes hores. Esta vesprada podrien tornar a aparèixer alguns núvols d'evolució cap a les muntanyes de la nostra comarca. Les temperatures durant la jornada d'avui no patiran grans canvis. Ja per a demà dimecres, en conjunt parlarem d'un predomini del cel poc ennuvolat. Al matí encara podrem veure alguns intervals de núvols baixos que sovintejaran durant les primeres hores, tot i que la tendència serà que vaig anticipant-se. Les temperatures per demà dimecres en conjunt podrien experimentar una lleugera pujada. Ja de cara als propers dies parlarem d'un domini de l'ambient ennuvolat, especialment divendres al matí, on no es descartaria alguna gota o plogim. Durant el cap de setmana, en principi, s'esperen condicions meteorològiques estables, amb sol i amb unes temperatures que no patiran grans canvis.